té la paraula. Muy en la línea de lo que ha dicho este señor, el Bushido, que es el libro del Código de los Samuráis, dice que la vida no tiene importancia, lo que tiene importancia es el momento de la muerte. Entonces, al toro, en la plaza de toros, con el público que hay, se le da un privilegio que muchos seres humanos no lo tienen, que es la inmortalidad. Claro. Porque ese toro, su nombre se recuerda... Bueno, hay la gente que me está viendo por la tele que piense que ellos cuando mueren y cuando mueran sus hijos y sus descendientes, seguramente nadie les va a recordar. ¿No? Quedan en el anonimato y son seres humanos. ¿Sí? En cambio, un toro gana la inmortalidad. Y esto es el mayor honor que se puede hacer a un animal. Ahora está muy de moda, el concepto derecho a morir dignamente. No existe una muerte más digna para un toro que es en la plaza de toros, que es luchando. Porque luchando es la muerte más digna. Alejandra, un moment, sisplau. Senyor Tibo, vostè, evidentment, està en contra del que ha dit el senyor Segura. Evidentment, perquè planteja com si els gladiadors, el discurs dels gladiadors, és a dir, digne, allò és una mort digna, però està dient bestieses. Un animal ni és digne ni indigne, sinó que aquest espectacle s'ha de plantejar en la civilització que vivim, en el món que vivim, que és un... que ho entenc així, que és antropològicament és un ressò d'aquelles estructures primàries que alguns encara estan en aquestes etapes i hi ha un negoci, sobretot, hi ha uns terrenys, hi ha unes parcel·les, hi ha uns negocis muntats i aquesta gent, que vostè m'ha explicat que els toros de tot l'estat espanyol ja els han tret, però que fins ara eren les creugamades de les creugamades que havien a tot l'estat espanyol i que simbolitzava tot un franquisme entre la bandereta andalusa i el bou i encara la bandera de compte de ficar l'àguila, que no la volen ficar els nazis, aquesta és la seva opinió. L'Alejandra ha aixecat la mà, l'Alejandra, vostè ha aixecat ràpidament, indignada sobre la opinión del señor Segura. Té la paraula, Alejandra. Sí. A ver, yo respeto que para él cree que se logra la inmortalidad del toro después de matarlo. Yo lo respeto, cada uno puede tener la fantasía que quiera en su vida. A ver, pero decirlo y afirmarlo como si fuera un hecho científico es que esto me parece de gravedad. Es de gravedad. Su nombre se recuerda y se hace una buena faena. Se recuerdan muchas cosas en ese momento. No me interesa. ¿Se recorda vostè? Té raó, Alejandra. Veu com són? Està parlant ella. Deixeu-la parlar, sisplau. A ver. Alejandra, té la paraula. És que potser no estan d'acord amb el que digui. Claro, bueno, pero hable después de mí, no encima. A ver. El tema de la inmortalidad es algo tan metafísico, tan etéreo. Yo le podría hablar de la inmortalidad de los antiguos griegos y tal. Esto no tiene nada que ver con el sufrimiento del animal, con la dignidad del animal. Y tenemos que hablar del concepto de dignidad. Que la dignidad del animal no esté contemplada ni en la Constitución ni en el código legal que manejamos aquí en España, no quiere decir que el animal no la tenga. En la Constitución de Suiza, la dignidad animal figura en la Constitución. En Alemania también, en Holanda también. Entonces, en la Europa civilizada. Exactamente, resumiendo es esto. Pero luego que una ley a mí me diga que hay una ley de protección animal como la que tenemos en Cataluña, pero que quedan excluidos los toros, a mí esto quiere decir, vale, es legal que se hagan las corridas de toros, pero ¿es justo? Muy bien. Señor Corrales, tiene la palabra. És que jo penso que s'ha d'anar una mica més enllà. Dir que Suïssa i Alemanya és l'Europa civilitzada i França, Espanya i Portugal no, jo no estic pas d'acord. De cap manera, la civilització dels suïssos... que prohibeixin els toros. Sí, no, però prohibir. De totes maneres, una pregunta abans de respondre a l'Alejandra. Vostè l'altre dia deia que no estarà mai d'acord en prohibir els toros, que si la societat vol deixar aquesta manera de cultura... Perfecte. No està en mi com a filosofia. Bé, no, és que aquí n'hi ha dos que sí que una vol abolir i vostè... Ha de ser democràtic. Contesti a la senyora Alejandra, sisplau. Jo vaig una mica més lluny, perquè clar, la dignitat de l'animal està considerada en la Constitució suïssa, però potser caldria parlar. És que per nosaltres la vida i la mort del toro és un exemple fins i tot metafísic de dignitat. És que per nosaltres és així. I és que vostè no té el monopoli ni del pensament ni de l'ètica. No, pero puedo no estar de acuerdo con usted. Sí, per suposat, però és que el que no pot és imposar-me la seva manera de pensar. I pensar que moralment... Pero usted me impone la mía. No, la suya, porque yo tengo que vivir en una ciudad donde están masacrando toros los domingos. Masacrando toros no. No me diga que...
nosotros vivimos en una sociedad que nos impone... Tot tipus de tortura No es que no pot només parlar és sensitiu, no va es pot contra la parlar seva de tortura. dignitat. Miri, Tot tipus de tortura va contra la simplement dignitat. vull anar Acabi, senyor Corrales, sisplau. una mica més lluny. Al contrari, jo, si un dia aquests senyors volen tenir temps i podem parlar 2 o 3 horetes, jo voldria exposar senzillament que la tauromàquia, la relació home-toro, que és molt antiga, però que és absolutament moderna, la corrida és filla de la il·lustració, no del Mira esa neolític, foto i digue'm no del sí. neolític, Del neolític. pot ser el nostre model de comportament ètic amb el regne animal. Fixi's el que arribo a dir. Una bestiesa molt gran? Doncs absolutament, perquè al toro se li dona el seu valor per lo que significa el toro, perquè un insecte, aquesta senyora dirà que sí, és el mateix que un toro, un insecte és el mateix que un home. Ja, però és que jo sé el que diuen. Aquesta és la teoria de vostè, senyor Corrales. Senyor Saez, senyor Saez, aquesta és la teoria del senyor Corrales que diu... Escolti, sisplau. Solament per acabar, l'únic sentiment ètic que reconeixen aquesta gent és el patiment. Perdó, la vida i l'amor va molt més enllà del patiment. Sí, senyor. Me da igual, que hablen lo que quieran, ya estoy cansado. No, hablar aquí, me da igual, parleu. No, parleu aquí darrere. Podeu parlar el que vulgueu. No, escolta, és que estic dient, me passo tot el programa dient, si es plau, ell tenia la paraula, ha fet un discurs, passo al telèfon, comentem les trucades. És tan fàcil fer un programa i m'ho feu superdifícil. Porto tota la nit. No, és el tema, no. És molt apassionat, aquest tema. Senyor Tibo, estic enfadat, A mi? No, és que no puc fer un programa de televisió. Però aquest tema... No, escolti, fer un programa de televisió és donar la paraula, parlar i fer un debat. No pot convertir-se en que aquí cadascú digui quan li dóna la gana el que vol. I punt i s'acaba. Anem a agafar una nova trucada de telèfon. Hola, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. El seu nom? Paco Marc, I d'on truca, Paco? de Barcelona. Té la paraula. Sí, jo penso que el debat aquest dels toros, que